Creiem que hi ha un excessiu volum gruix de pedres, la cosa fa que no es pugui caminar correctament, ni els cotxets que van amb una criatura és impossible caminar per aquella zona. No sé si està previst modificar aquest aspecte o ja estava amb aquesta era la intenció. Sembla ser que s'ha manifestat que no se sap què hi va allà, però dubto molt que sí que no sabíem. Potser el regidor, el senyor Coll, sí que té més coneixement, perquè evidentment algú deu haver demanat algun permís per fer quelcom allà, perquè no es derrueix algú si no s'hi fa una altra cosa. El que vam aprovar de les pèrgoles o les zones o la unificació de les terrasses dels bars, voldrien saber quina és la previsió de col·locació. Les gàbies per aparcar bicicletes i patinets, voldríem saber com està funcionant l'ocupació que s'està donant a terme